Soc Laura Julià, alcaldessa de Benetússer, estic de meu amic Cristian i vos presente a l'associació Amics del Belén de Benetússer. Hola, soy Pepe Mata. Hola, yo soy Jacinto Hernández. Hola, soy Manuel Moral. Vos convidem a tots els lectors de les notícies de Javier Mesa Reig a que vingueu a veure el nostre Belén. Bon Nadal i feliç any nou.